i sentiu com esteu respirant, aquest motor que us connecta a la vida. Observeu l'acte tan senzill però tan complex alhora. Observeu com l'aire entra per les fosses nasals, potser fresquet, com travessa tota la zona del pit, per baixar ben avall a omplir els pulmons fins a baix de tot i com torna a sortir tot l'aire que ja està embrutit cap enfora. És un intercanvi constant amb el cosmos. Ell ens regala l'alè de la vida i nosaltres li retornem i ell s'encarrega de reciclar-lo i constantment estem fent aquesta connexió, aquest intercanvi amb el cosmos. També energèticament estem totalment connectats. Som més densos, però també som energia. El nostre cos físic és dens, l'energia és molt condensada, però tenim una part energètica molt important, que està totalment unida amb l'energia del cosmos. Així que sentiu d'alguna manera que des del vostre centre, aquesta capa externa que es connecta amb el cosmos, sentiu aquest espai que està fora de vosaltres, que d'alguna manera us està abraçant. Aquests dies estem trobant molt a faltar abraçades. Aquests dies, aquest cap de setmana, he estat amb el mestre Tiu Bonac parlant a distància i deia lo important que és sentir l'abraçada sense que la tinguem que sentir en el cos físic. També donar-la a nosaltres, connectar amb el cor. Així que anem a fer uns momentets d'aquesta connexió, d'una abraçada que no podem fer potser amb el cos físic, però la podem fer des del cor. Així que anem a buscar, tots tenim alguna persona que està en vida o que ja ha traspassat i que ens agradaria poder abraçar. L'energia no coneix ni línies ni barreres, així que anem a connectar uns momentets amb el cor, amb la nostra emoció més amorosa, amb el nostre sentir. I anem a imaginar que tenim aquí aquesta persona que ens agradaria abraçar. Fer sentir-li tota la nostra energia amorosa. I un cop sentim, enviem des d'aquí al cor aquest abraç, com si realment estiguéssim fosos en aquests camps energètics, en aquests camps que no necessiten de l'estructura del cos, que no necessiten sentir la força, la duresa, sinó aquesta abraçada energètica que tot ho traspassa. Així que abraço des del meu cor, des de la meva emoció més amorosa, més pura. I respiro, sentint aquest somriure, potser emocionat, però aquest somriure que m'obre el cor. I em sento en fusió amb l'altre. I li puc dir mentalment tot allò que sento per ell, per ella. I m'expreso des del cor, sense necessitat de res més. Si hi ha alguna altra persona que necessita abraçar, fem-ho aquests dies. No podem tocar-nos, abracem des del cor, des de la distància. El nostre cor no coneix barreres. Així que feu sentir energèticament com estimeu. Us farà sentir estimats, us farà sentir en pau. Si només ens connectem a la manca, al que em falta aquell cos, em falta allò, senzillament em connecto amb el patiment. Connectem-nos amb que no hi ha fronteres, que l'energia ho traspassa tot i m'obro a tot aquell que vulgui seguir estimant, que vulgui seguir donant-li els meus missatges més amorosos. Anem a portar ara l'atenció a la zona del melic. Estem uns momentets aquí sentint què ha passat amb això,
què ha passat amb alguna emoció, com em sento, i connecto. Que bo quan puc connectar, encara que no em sembli agradable el que sento. Això és el que em donarà tota la força i em donarà aquesta connexió amb la humanitat, que és el que realment em dona fortalesa. Si no connecto mai amb les emocions, això em va endurint i la meva energia es va bloquejant i tornant-se més densa. Així que obriu-se quan sentiu que arriba una emoció agradable o desagradable. Sentiu-la una estoneta, abraceu-la i envieu-li aquest somriure més amorós. I mica en mica sentireu que tot es va calmant, que retorna a la calma, una sensació energètica d'amor, d'estima. I mireu si esteu somrient. Si no esteu somrient, intenteu. Jo això ho havia llegit en llibres de fa molts anys, el somriure curatiu. I diuen que si somriem, encara que no en tinguem ganes, per dins hi ha una gran revolució. Així que somrieu, sentiu ara aquesta sensació de somriure. Encara que portem mascaretes, si somrieu, esteu enviant tota la vostra energia amorosa a través dels ulls, la gran porta que ara tenim per expressar. Els ulls que ara necessiten obrir-se. Estem a la primavera, són la porta de l'energia del fetge. Que bé si podem treure aquesta energia quan estem enfadats, quan estem malament, expressar, deixar que vessin les llàgrimes, però també expressar tota aquesta amorositat a través de la mirada. Sí, anem aquí a respirar 3 vegades amb molta profunditat, sentint que connecto a la vida, malgrat hi hagi moments durs, difícils, connecto amb la vida.